Quan jo vaig a l'estranger per promoure els meus llibres, especialment quan vaig anar a França, que va ser el primer país al que vaig viatjar, em vaig adonar de que estaven tan sorpresos de conèixer a un autor suec que no, estava, no tenia tendències a suïcides o que no estava profundament deprimit. Com sempre, en els meus llibres, els meus llibres traven, tracten sobre el viatjar. És un viatge mental i físic. I, home, tots aquests llibres els escric perquè jo ho agafo tot doncs, a partir doncs, de les limitacions dels éssers humans en general. Eh? I trio una coseta d'aquí, una coseta d'allà, d'aquestes limitacions i febleses, perquè el missatge, bàsicament, és que l'ésser humà és un desastre, tu. Però no hem de perdre l'esperança. Fer el que em dóna la gana és estar a casa escric it, quan tinc ganes d'escriure i sovint tinc ganes d'escriure eh? i quan no escric estic escolta'm pensant en la meva propera història i després també no, m'agafo vacances, m'agafo alguns dies lliures, com per exemple venir al Sant Jordi aquí a Catalunya i arribar un dimecres abans de Sant Jordi i, i està en aquesta ciutat meravellosa de Barcelona. I demà, demà, m'il·lusiona moltíssim conèixer els meus lectors. Em sento tan agraït, tan agraït de com he estat rebut aquí a Catalunya des del 2012, 2013, 2014, i finalment tornar a estar aquí. És meravellós. Mira, afortunadament, mira, a mi em preocupava aquest tema, eh? i mentre estava preparant els canvis finals del manuscrit originari, sempre pensava cada paraula de la meva novel·la, perquè jo no volia ofendre ningú, no volia que l'església luterana sueca s'ofengués, perquè no és aquest el meu objectiu. Afortunadament, però, vaig tenir èxit i he rebut moltes cartes d'agraïment del clergat suec per obrir o per plantejar preguntes sobre la religió i són qüestions de que la religió, diguem, finalment arriba a casa. Jonas, hauries fet el mateix si haguessis parlat de l'islam? Oi que sempre li pregunten això? No, no hagués escrit el mateix si es tractés de l'islam, no. Per començar, jo vaig créixer amb en un entorn protestant luterà, amb una tradició luterana, i conec la Bíblia bé. Vaig prendre la primera comunió quan era petitet, i visc, visc en una societat cristiana. I jo no podria escriure coses sobre les quals no estic familiaritzat. I l'altra raó és que... home, no... Jo tinc col·legues periodistes... que escriuen en columnes, que van a escriure eh, quan es va produir doncs, l'atemptat del Charlie Hebdo, i van escriure doncs, columnes orgulloses que acabaven dient «Je Charlie», i això, mira, i això es va produir mentre jo estava escrivint el meu llibre sobre l'assassí, i vaig pensar «Jo sóc un covard» he d'expressar el meu agraïment a tots els catalans i catalanes perquè el meu llibre va ser el més venut al Sant Jordi el 2012, sí, sí, sí. va ser el més venut en el 2014, sin tan sols venir aquí, sense venir aquí. Per, potser ara anirà tot fatal, s'esgarrarà tot no, perquè estic no, aquí. No, home, no, no, home, no. Es venen molts llibres per Sant Jordi i el teu segur que serà un d'ells.